Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui us porto el diari de lectura del mes d'octubre. Hola, hola! Benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui us porto el diari de lectura del mes d'octubre, un mes en què vaig llegir dos llibres que tots dos em van agradar molt per motius diferents, dos llibres bastant diferents, ara els veureu, però sí que abans de començar doncs m'agradaria que, com sempre, els comentaris em diguéssiu alguna lectura del mes d'octubre que vulgueu destacar per algun motiu molt especial, perquè us ha agradat molt, perquè no us ha agradat gens, pel que sigui, perquè em recomaneu, el que vulgueu, jo llegeixo els comentaris. També, doncs, si els dos llibres que jo comenti els heu llegit o els voleu llegir, doncs també que m'ho digueu als comentaris i en parlem tots plegats. Comencem amb la primera, que va ser Igualtat de ritus, de Terry Pratchett, amb aquesta edició tan bonica i preciosa i tan, no sé, és una meravella, de Mai Més, amb traducció d'Ernest Riera i les il·lustracions que s'ha de destacar, doncs, de Marina Vidal, que fa aquestes cobertes tan... que t'estaries hores mirant-les, no? No sé, són uns llibres preciosos, però a part de ser preciosos per fora, doncs també són preciosos per dins. I bé, jo, aquest és el meu primer llibre de Terry Pratchett que llegeixo, i des d'aquí he de confessar, no?, que potser direu, home, Anna, que inculta, però mira, no es pot saber tot, però que jo, fins que no s'ha començat a traduir Terry Pratchett en català, fins que Mai Més no he iniciat aquest projectes, doncs jo, la veritat, Terry Pratchett, no sé, és un llibre que em sonava, un llibre, un nom, que em sonava, no?, com a autor de fantasia, no sé, jo com que no estic gaire posada en aquest gènere, doncs no el dominava, i llavors quan es va anunciar que es començaria a traduir el català hi havia una eufòria i una emoció que jo pensava, no sé, tant d'això, d'expectació, no? I ara ja entenc la il·lusió de la gent per aquest projecte, no? Perquè vull dir, hi ha gent que és molt fan de l'autor, que l'ha llegit en anglès, en castellà, que ara l'estan llegint en català, que una cosa que ha comentat molt la Res Riera, el traductor, diu que li emociona que gent que ja ha llegit els llibres no sé quantes vegades, ara digui, doncs també en català! I la veritat és que això emociona, no? Però si un autor t'agrada tant, doncs mira, òbviament, fa molta il·lusió que s'estigui traduint al català, és un projecte enorme, crec que té 40 llibres i Mai Més pretén anar-los traduint tots de mica en mica. I bé, això, jo no m'havia plantejat mai llegir aquest autor, la veritat, però les edicions, evidentment, em van cridar l'atenció, tothom parlant-ne tan bé, i vaig pensar, ostres, potser li puc, doncs, intentar-ho, donar-ho una oportunitat. I la Misha, aquest llibre me la vaig comprar al Sant Jordi de l'any passat, que només teníem Igualtat de ritus i Guàrdies, i la Misha em va dir, crec que aquest et pot agradar més. I mira, doncs, me la vaig comprar, fins ara no m'hi he atrevit. Suposo que per aquest respecte que em feia l'autor de dir, ostres, de gènere, humor, i si no entenc les bromes, i si no em fa gràcia, i si em decep, no?, també em sabia greu. Però ara, com us vaig dir el vídeo de lectures de l'estiu, doncs portava moltes lectures no denses, però d'històries colpidores, una mica drames, i tenia ganes d'alguna cosa diferent, i vaig pensar segur que Terry Pratchett és diferent, si a més representa, doncs, que potser em fa riure, doncs serà una lectura més amena. I això, i m'hi vaig llançar, i estic molt contenta, m'ha fet riure, m'ho he passat superbé amb aquest llibre, la veritat. Trobo que fer riure o fer plorar són emocions difícils, i jo riure... O sigui, jo sempre pensava que jo plorar amb un llibre m'era difícil, cada cop em sembla que més fàcil, no sé si estic jo, no sé, més sensible o què, però sempre hi ha molts llibres que al final m'emocionen o m'acaba caient la llagrimeta. En canvi, riure, jo ho trobo difícil. En canvi, amb aquest he rigut bastant, i no sé, això m'ha agradat molt que Terry Pratchett i Ernest Riera amb la seva traducció ho hagin aconseguit amb mi, que riure sempre em costa una mica amb els llibres. I bé, una cosa que és xula de Terry Pratchett en general, i en concret doncs també d'aquest llibre, no?, és que tu pots dir, ai sí, llibres de riure, d'humor, per passar-t'ho bé, tal, però són llibres amb moltes capes, és a dir, tu et pots quedar a la capa superficial del passar-t'ho bé i riure, o mirar una mica més enllà, o a mesura que fas relectures, o que tu et vas fent gran i entens més coses, no?, i veus que realment és un autor que feia molta crítica social, molta crítica del sistema, molta crítica del nostre món i la nostra realitat a partir, doncs, del món de fantasia que ell es va inventar, no? I en aquest llibre, doncs, això no és una excepció, i trobem una forta crítica com funcionen alguns sistemes educatius o molt una posició antimasclista, i és que en aquest llibre coneixem Lec, que és aquesta noia d'aquí, que ella és el vuitè fill d'un vuitè fill, i la llei o la norma o no sé com funciona, però es diu que el vuitè fill d'un vuitè fill ha de ser un mag, i això passa doncs que llavors quan aquest vuitè fill del vuitè fill neix, un mag ancià que està a punt de morir el que fa és li traspassa els seus poders a aquest vuitè fill d'un vuitè fill, i això ho fan amb l'Ec, però perquè quan neix es pensen que és un nen,
i això li passa dels seus poders, la seva màgia, però llavors se n'adonen que és una nena, però això ja no es pot fer enrere, no? Perquè ja han fet aquest procés i diuen, ostres, és una nena i li ha passat la seva màgia, però això no pot ser perquè només poden ser mags els nens. Llavors l'Egg només pot ser bruixa, eh? Les nenes no poden ser mags, només poden ser bruixes, però ella està entestada en jo vull ser un mag perquè se'n va assignar així al néixer i jo vull ser mag, jo vull ser mag i no és just que només puguin ser mags els nens, evidentment. I això, i ella està com amb l'objectiu de ser mag i anar a la universitat no vista, que és exclusivament masculina, però és aquesta universitat doncs, per aprendre a fer màgia, a controlar la màgia, a aprendre coses sobre màgia, i ella hi vol anar. Però llavors també tenim el personatge de la bruixa, que és la iaia Sara Ballarda, que l'intentarà portar pel camí de les bruixes, no? Dir-li, mira, Ec, tu no pots ser mag, però sí que pots ser bruixa, les bruixes també fem això, tenim l'escombra que fem això altre, tal... Però ella no s'ha gens convençuda. I bé, aquesta serà l'aventura que ens trobarem aquest llibre, no? D'aquesta nena d'intentar trencar amb les normes o amb les imposicions de tu ets nena, només pots ser bruixa, però ella vol ser mag, doncs a veure com s'ho farà, què passarà. I bé, sí que hi ha hagut escena, doncs, escenes que m'han indignat molt, com un dels moments que ella arriba a la universitat, però la seva única manera de poder estar dins l'estructura de la universitat és netejant. Aquest moment vaig pensar, hola, la frustració. I bé, no us en diré res més, eh? Però aquest moment sí que vaig dir, uau, o sigui, és bastant realista tot plegat, eh? I també hi va haver un fragment que ara l'estava buscant que em va agradar molt, diré que me'l vaig marcar. Sí, ja l'he trobat. Bé, no us el llegiré, que és una mica llarg, però em va fer gràcia perquè parla de la iaia, no? La bruixa, que ella, doncs, o sigui, vaig veure reflectit el nostre món real en els seus pensaments, no? Que ella, doncs, és una bruixa, però resulta, doncs, que té les dents molt ben posades i que no té gaires berrugues i que no sé què, i està com superfrustrada perquè una bruixa com cal ha de tenir les dents caigudes, arrugues, una berruga al nas, ser així, doncs, d'aspecte més vell, no? I té molta enveja d'una bruixa que és així, i ella, en canvi, no té tants els trets típics de les bruixes, i està molt frustrada per això, i me'l vaig marcar com, mira, típic el que ens passa sempre, no? De jo vull ser així, però sóc així diferent. Dius, ets bruixa, perquè és que fa màgia com les bruixes, té escombra, què importa si tens més o menys berrugues a la cara, no? Però em va fer gràcia aquest fragment. Bueno, i res, i això, no em vull enrotllar més amb aquest llibre, però que també us deixaré aquí enllaçada una entrevista que li van fer fa poc a Ernest Riera, des del Club Pratchett que fan a Gigamesh, a la llibreria. Em va semblar superinteressant. Ell està emocionadíssim amb el projecte perquè diu, no, que és com li han donat un regalàs perquè li encanta Terry Pratchett. I una cosa que em va agradar a l'entrevista és que li preguntaven, no, que li havia sigut més difícil o que li semblava difícil de traduir Pratchett, que evidentment, doncs, moltes coses, perquè té una... Bueno, ell no ho diu, això ho dic jo, però que deu ser difícil perquè té una manera de redactar una mica, no, doncs, entre l'humor, personatges inventats, escenes una mica, no sé, coses molt de ficció, que ho has d'entendre bé en anglès per poder-ho traslladar, no? Però ell deia que una cosa que tenia por de no haver aconseguit era fer gràcia, el fer riure. I jo des d'aquí, no crec que vegi mai aquest vídeo, però et diré, Ernest, estigues tranquil perquè has aconseguit fer riure amb la teva traducció, igual que Pratchett fa amb la seva escriptura en anglès. Per tant, missió complerta i tu pots dormir ben tranquil, que estem tots molt contents. I també m'agrada molt llegir aquest llibre en el moment que ho vaig fer, perquè un dia llavors estava berenant amb uns amics, que també són molt fans de Pratchett, ells sí que el coneixien abans, no com jo. I en aquell moment, doncs, ells també estaven llegint dos llibres. Un amic meu estava llegint Mort i l'altre diria que Guàrdies, ara no ho sé ben bé. Però això, vam estar una tarda doncs, parlant de Pratchett, dels llibres, no sé què, i tots tres superemocionats. I no sé, és una cosa d'aquelles que et dona la lectura, no? De la conversa, de compartir. I ja vaig, ja, doncs ja em direu amb quin llibre puc continuar, perquè clar, ara sí que jo aquí, top top, amb en Pratchett, però també entenc que no tots són iguals, no tots tracten els mateixos temes, no sé. No sé per quin continuaré. Si també teniu alguna recomanació, m'ho podeu deixar als comentaris. No en tinc cap més de comprat, per tant, estic oberta a totes les propostes. Però això que si creieu que alguna em pot agradar més que una altra, doncs m'ho podeu dir als comentaris. I bé, quan vaig acabar Terry Pratchett, em vaig adonar que estàvem a punt d'acabar el mes d'octubre, que jo no havia participat a Llegeixo Autores d'Octubre, perquè havia llegit un senyor, i bé, també em va venir de gust doncs, participar-hi activament. És aquest mes de l'any, aquesta iniciativa que ens proposa llegir autores durant el mes d'octubre, i sí que jo llegeixo autores de manera natural, llegeixo més dones que homes, ho faig de manera això, sense pensar, no de dir, ai, he de llegir una dona. No, em surt sol, ja fa anys, però igualment em feia il·lusió participar activament
Anna llegeixo autores d'octubre, no? Diu, home, ja que hi ha aquesta iniciativa, doncs, formar-ne part. I em vaig decidir per una autora que, a més, doncs, vaig una mica els meus pendents i vaig dir, aquest és el llibre perfecte. I és que és una autora que va haver d'escriure sota pseudònim i això em serveix també, doncs, per recordar-nos, no?, que al llarg de la història hi ha hagut moltes dones que perquè se'ls hi fes una mica de cas o se les volgués llegir o publicar, van haver d'escriure sota pseudònim masculí, perquè si no, doncs, eren apartades, ignorades, o mal valorades, criticades, i doncs des d'aquí recordar que durant molts anys ha passat això i segurament en molts països passa o encara passa, és que segur, n'estic segura. I bé, vaig decidir agafar doncs La caiguda de Felip Palma, que Felip Palma és el pseudònim de Palmira Ventós Cullell i és una edició feta per Trípode, que bé, des d'aquí els dono les gràcies, que m'han enviat aquest exemplar l'any passat i encara no l'havia llegit. He trigat una mica, perdoneu, però bé, aquí teniu la meva ressenya. I bé, aquest llibre ens presenta tres relats. La caiguda, bé, que és una novel·la curta, és gairebé tot el llibre, en realitat. La caiguda, i després dos relats sí que molt breus, que són La porc i La bondat d'en Lino. I bé, no us faré una ressenya o resum de cada relat perquè són curts i us en desvelaria massa coses, però sí que són tres relats que jo crec que tenen temes en comú com podrien ser el desamor, les imposicions socials de l'època, les relacions i els vincles familiars, això molt important, i tot, doncs, com us dèiem, un ambient així tètric, brut, violent, ens pot recordar molt el Víctor Català, de fet van ser dues autores doncs, que van conviure a la mateixa època i sí que Víctor Català va tenir molt més ressò, però això que eren, es coneixien elles, però això, un estil molt similar, també per tots els ambients que et descriu, molt rural, molt de bosc, sí, molt naturalista, no sé, molt ambients boscosos, pluges, tempestes, també doncs, em va agradar molt això que quan hi ha un moment doncs, que hi ha un mort i de cop comença una tempesta, llamps, trons, o s'enamoren uns personatges i surt el sol i els ocellets canten, no sé, aquests detalls a mi em van agradar, però això, que un ambient allò que dius, és brut, no? Com primitiu, ara no em sortia la paraula, molt primitiu, personatges, això, sí, d'aquests, primitius, violents, sobretot també hi ha doncs, molts comportaments familiars doncs, o de relacions socials de l'època doncs, masclistes i tot plegat, però això, un autor doncs, que m'ha agradat molt descobrir, també és està escrit en un català doncs, de fa més de 100 anys, sí que al principi allò que t'has d'acostumar una mica a la redacció, no? De fet, en Pratchett també em va passar, però simplement per l'estil de l'autor. Tots dos llibres m'ha costat doncs, un moment acostumar-me a la manera de narrar, però un cop hi he entrat, doncs, en aquest també vaig entrar totalment en l'atmosfera o atmòsfera? Atmòsfera? No ho sé, en l'atmòsfera, en el clima de l'ambient i és allò que estàs llegint i dius que maco el català, o sigui, es pot escriure tan bonic i m'ha agradat especialment que, bé, l'autora Felip Palma o Palmira Ventós, ella era de Barcelona però passava moltes èpoques a l'Empordà, llavors m'he trobat moltes expressions, o sigui, que em recordaven a la meva àvia, no? Un dia diu un personatge, és que m'he trobat una romeguera i això la meva àvia sempre ho deia i em feia molta il·lusió aquestes expressions molt així de per allà al nord, de Girona. I res, això doncs que una lectura que m'ha agradat molt fer, m'ha agradat molt descobrir, també doncs amb els tres relats, tots tres, això com us deia, amb temes bastant, que comparteixen molts temes, però cadascun amb la seva pròpia història, allò que a mi els relats a vegades em costen, perquè és allò que llegeixes un text molt curt, que no acabes d'entrar amb els personatges, que et quedes una mica... Però la veritat és que aquests tots molt bé, amb finals ben contundents i m'ha agradat molt de descobrir. No sé si Trípode amb aquesta col·lecció seguirà recuperant altres autores, jo estaré al cas, a veure si em descobreixen més textos. Vull dir que hi ha èpoques, no, literàries, que suposo que és normal, no, que tenim com dos noms, un nom, i en realitat segur que hi havia molta gent que escrivia, no, en aquella època, però que al final es destaquen com la gent que ha tingut més trajectòria, però també està bé que dius, si de Palmira Ventós només tenim aquests relats, doncs molt bé, però almenys que algú es digni a fer-ne una edició ben feta i ben corregida i ben cuidada perquè la puguem llegir doncs, en condicions, que crec que hi ha un text aquí, hi ha un pròleg, hi ha un text que diuen que només s'havia publicat a les típiques revistes d'aquella època, no dius, mai arribaré jo a aquest text si no se'n publica en condicions. I això també doncs, crec que està molt bé. I res, em sembla que m'he enrotllat molt parlant d'aquests dos llibres. Dic, només he de parlar de dos llibres, serà un vídeo molt curt. I vinga, faig aquí un monòleg. Però res, que espero que us hagin semblat interessants les lectures. Com veieu, doncs, molt diferents, però totes dues m'han satisfet i m'han fet feliç de maneres diferents.
i això, jo estic molt contenta del mes lector de l'octubre. Em podeu deixar els comentaris, doncs, el que vulgueu, sobre les vostres lectures, sobre aquestes dues, si teniu alguna cosa a dir-ne, i res, ens veiem molt bé en un altre vídeo. Que vagi bé! Adeu!